Doncs sí, la veritat és que és un repte i un projecte que em genera moltíssima il·lusió. Tinc moltíssimes ganes de començar i poder una miqueta complir els objectius que ens hem proposat de cada any que ve. Però sí, em fa molta il·lusió. Jo crec que al final, més que res, és tenir clar que al final les protagonistes d'això són les jugadores i que, per tant, els objectius que ens plantegem sempre han d'anar enfocats cap a la seva millora i cap a la seva progressió, tenint en compte els resultats, evidentment, però sempre tenint clar que treballem per elles. Aleshores, a partir d'aquí, jo crec que a nivell metodològic és un tema sobretot d'encarar bé les progressions del treball, de tenir clar quins continguts i quines pautes i quins conceptes donem, perquè això sempre vagi encarat a que elles puguin seguir creixent i desenvolupar-se en aquesta categoria o en una superior. Per mi es basa en entendre que al final no podem tancar o no podem decidir nosaltres com a entrenadors per la jugadora. Aleshores, el que intentem és plantejar uns treballs que siguin a nivell tàctic, sobretot, i a nivell tècnic, molt progressius i que al final el que fomentin sigui aquesta presa de decisions de les jugadores en base a una situació determinada, que la marquem nosaltres, però a partir d'aquí on ella es pot expressar lliurement. Per arribar a poder fer això, el que intentem és, com et dic, tenir aquesta progressió en el treball i anar d'aquestes situacions més senzilles a situacions més complicades on el nombre d'estímuls, per exemple, o de coses que poden passar siguin cada cop més grans i, per tant, que ella a poc es pugui anar adaptant a aquest nivell per poder acabar desenvolupant-se i prenent decisions dins de situacions més complexes. Bé, tal com vam comentar, l'objectiu de la penya aquest any és consolidar-se en una categoria en la que no ha estat mai i jo crec que és un objectiu prou ambiciós tenint en compte que tot el grup de jugadores i de l'estaf tècnic serà nou i per tant, l'objectiu és consolidar-se en la categoria.